Barcelona, capital of Catalonia, one of the most prosperous parts of Spain. It has a distinct culture and its own language. Vale, portacrosses, preparats? But under the dictatorship of General Francisco Franco, speaking Catalan was banned and the region's autonomy lost. When democracy was restored, Catalonia was able to govern itself within Spain, and most people here accepted that. But recently, support for independence has risen, and the region's people are now split on whether they should remain part of Spain. With political tension rising, a referendum on independence was called for the 1st of October 2017. To understand what happened on the day of the referendum, you have to travel to France, to a small town called Elna in Catalan. It's north of the Pyrenees, just over the border from Catalonia in northeastern Spain. This part of France was once Catalan too. Many still speak Catalan and feel loyal to those south of the border. So when the Spanish authorities declared the Catalan referendum illegal, the people of Elna stepped in to help. I ben segur quan alguna gent han estat contactats per ajudar de manera clandestina al sud, tothom ha dit que sí. Some of those involved agreed to talk to us on the condition of anonymity. The operation was closely guarded. Even in a small town like Elna, the conspirators' identities were kept secret from each other. Bé, no, perquè hi ha sempre el perill de que una informació s'escapi i que posi en perill tot el conjunt. Això, vull dir, totes les operacions clandestines funcionen de la mateixa manera, no hem pas inventat res. És així que es té de fer. Com menys gent sap la totalitat, més tenim la seguretat que les coses se passaran bé. The operation lasted months, culminating on the night before the vote. Spain had refused to allow voters to use official ballot boxes, and ballot papers were seized. So replacements were printed in secret in Elna. Ballot boxes were brought in from China through Marseille and hidden in the countryside around the town. Everything needed to hold the referendum was then driven across the border to volunteers waiting in Spain. Es pot tenir por perquè el risc era limitat del fet que tota la gent que ha participat eren de ciutadania francesa i que això podia plantejar un problema diplomàtic entre França i Espanya i, de fet, només hem fet que transportar paper. I que sapigui jo, el transport de paper d'un estat de la Comunitat Europea a un altre no és pas un delicte. Era la nostra manera de col·laborar. No podem votar al sud, però podem ajudar els germans del sud a votar. Some here will talk openly about their involvement. They're proud that a few volunteers from Elna could outwit the Spanish police. Jordi shows me a video about the operation. Tot un estat, la quarta potència europea, va fer el ridícul perseguint el moviment independentista, en tot cas sobre el plan de la informació, de l'ensenyament, i es van ridiculitzar absolutament. Els serveis secrets espanyols són absolutament incompetents i ridículs. Jordi believes the police's embarrassment at being outsmarted led directly to the violence that was to follow. Aquesta ridiculització es va transformar el 1 d'octubre en venjança, en violència, perquè se sentien tan humiliats d'haver estat enganyats o d'haver estat ignorants que l'Estat va donar el foc verd per poder violentar els catalans.
With the ballot boxes and papers safely across the mountains, the referendum could go ahead. Queues formed as people waited in the rain to cast their vote. But the Spanish authorities were determined to stop it. Police brought in from the rest of Spain used batons and rubber bullets to try and prevent people from voting, pulling voters from polling stations and confiscating ballot boxes. The Catalan government said that almost 1,000 people were injured, around a quarter of them here, in Girona. Marta was helping at a polling station at her children's school. Jo me vaig enfilar, hi havia gent gran a davant que els estaven apretant. Una senyora em va passar un bebè perquè la policia estava com apretant a la gent. Me va passar un bebè que el vaig haver d'agafar amb una valla. A mi, jo em vaig posar a bloquejar aquest passadís d'aquí, a terra, era gent asseguda. A mi, la persona que me va treure, m'ho va demanar, sisplau, senyora, levántese, no le quiero hacer daño, levántese. Jo em vaig aixecar. A la meva companya del costat no li van preguntar res, va passar per sobre amb unes botes i li va fer una patada aquí. Llavors, que no em diguin que és la feina seva fer això. Some of the worst violence happened at this school, Girona's Col·legi Verd, where the then president of Catalonia, Carles Puigdemont, was due to vote. Memories of what happened here are as vivid as ever. I al final de tot, quan la policia va arribar ben bé a la porta, sí que ens van estirar, ens van rebotar contra el terra, jo vaig rebre un cop al cap, un amic nostre ens va veure i ens va venir a aixecar del terra, i mentre ens aixecava de terra, a ell el picaven. Recordo tenir la policia al davant i passar molta por, i veure la cara de ràbia que tenien, i tenir por, i era la impotència de dir que només volíem votar, i ens deien que avui no votaríem, que el dia 1 d'octubre no votaríem. I jo crec que eren les consignes que teníem, que aquell dia no es votava. The Spanish government's representative in Catalonia comes from Girona. He blames the organisers of the referendum for what happened to Iruna. Jo lamento profundament que aquesta noia i qualsevol altra persona pogués prendre mal en aquesta circumstància que es va produir un conflicte. La pregunta que faig és per què el govern de la Generalitat, en lloc d'acceptar la sentència judicial i desconvocar el referèndum, i animar en tot cas a fer una manifestació pacífica però que no consistís en fer aquest referèndum, per què va fer una crida a anar als col·legis no tan sols a intentar fer una votació, sinó a literalment protegir i impedir, o sigui, protegir els col·legis, protegir les urnes i impedir l'acció de la policia judicial. Some here have always supported independence. Catalonia accounts for 1/5 of Spain's GDP, giving them confidence the region could prosper as an independent country. But until recently, that was a minority view. Then, nearly 10 years ago, Europe was rocked by the financial crisis, and Spain's highest court downgraded a new law, Catalonia's Statute of Autonomy, that would have given more power to the region. This brought Catalans to the streets, insisting that they should decide how the region is governed. The Catalan leader at the time, Artur Mas, warned Madrid that demands for independence would only grow without a new deal. En el meu cas vaig intentar, després del que va passar amb l'Estatut de Catalunya, amb l'Estatut d'Autonomia, vaig intentar un pacte fiscal, em varen dir així, i el president del govern espanyol, el senyor Mariano Rajoy, no em va voler parlar. Em va dir que no passava res i que no calia. I jo el vaig advertir que a Catalunya estaven passant moltes coses i que en passarien més, i que calia trobar una sortida política acordada per intentar canalitzar les aspiracions del poble català. Ell va mirar cap a un altre costat, no va fer res, i la realitat s'ha acabat imposant i finalment hem vist el que ha passat en aquests darrers anys. After last year's referendum, empty ballot boxes were carried into the street in celebration. Many votes confiscated by the police were never counted. Those that were accounted for just 42% of the population, as pro-Spain voters stayed at home.
Those who did take part overwhelmingly backed independence. But triumph on the streets was short-lived as Europe refused to recognise the result. La veritat és que per molts de nosaltres va ser un cop dur, va ser una desil·lusió, perquè ens vàrem pensar que les institucions europees estarien més properes en els anhels de la ciutadania, en els anhels de la gent i en el compromís de la gent quan anava a les urnes, no? I contra determinades accions d'un estat que es defensava no d'una manera pacífica, sinó d'una manera violenta. In the weeks that followed, the world waited to see whether Catalonia would declare independence unilaterally. Rumours circulated that Carles Puigdemont was ready to pull back and call elections, but the Catalan president came under pressure from supporters of independence. And on the 27th of October, after crowds had waited for hours in the heat, the Catalan parliament declared the region an independent republic. 70 vots a favor, 10 en contra i 2 vots en blanc. The then Speaker of the Parliament had been threatened with legal action if she allowed the debates on independence to go ahead. En un Parlament democràtic s'ha de poder parlar de tot, especialment de tot allò que interessa a la ciutadania. És a dir, per mi, jo no puc entendre que si en qualsevol racó de Catalunya es pot parlar de la independència i es poden fer propostes sobre la independència, com és possible que no se'n pugui parlar al Parlament? But almost as soon as the Parliament had declared independence, the Spanish Senate voted to suspend Catalan autonomy and remove Puigdemont's government from office. For the first time since the dictatorship, the Spanish government assumed control of Catalonia. By the end of that week, 4 Catalan leaders were in jail, where they've remained ever since. Carme Forcadell also had to spend the night in prison. Aquella nit vaig pensar, l'endemà sortiré, per tant, com que tenia aquesta certesa, malgrat que sí que va ser una sensació, evidentment, quan tanquen la porta de la cel·la és una sensació molt dura, pensava, jo deia, Carme, això és una nit, no passa res, no? Però sí que em vaig sentir profundament trista per totes aquelles persones que ja hi portaven més d'una setmana i que no sabia quan sortirien. A mi el que més em va impressionar és el pensar que aquestes persones estaven lluny dels seus familiars i que no sabien quan s'acabaria, no? Un sentiment d'impotència, no? I de tristesa, però pels altres. Carme Forcadell was sent back to prison shortly after we spoke, as Spain escalated its response to the crisis in March this year. There are now 9 Catalan leaders held without charge in Spanish jails. The yellow ribbon has become a recognisable symbol of the campaign to free them. In Girona, a weekly vigil is held calling for their release. Per una qüestió de dignitat, perquè no creiem just tot el que està passant. Estan tallant la llibertat d'expressió només per les idees que té la gent, perquè no són les mateixes dels que ens governen i aleshores estan empresonats sense un motiu. Això no ho podem tolerar, estem a Europa, estem en una democràcia i no podem tolerar que hi hagi presos polítics. I estem aquí per reclamar la llibertat amb molta fred, perquè aquí avui fa bastanta fred, però hi serem, plogui o nevi. Jo vaig votar per primer cop el dia 1 d'octubre, vaig fer 18 anys i em va fer molta il·lusió poder votar. Crec que és una situació tremendament injusta en la qual Europa no està fent res i al segle XXI crec que el Club d'Estats europeu hauria de mullar-se una mica més. Despite massive protests in Catalonia and criticism abroad, the Spanish government denies that those in jail are political prisoners. No hi ha ningú a la presó per les seves idees. Algú pot estar a la presó pels seus actes, no per les seves idees. Aquí s'han produït uns actes que han estat tipificats com a suposadament delictes de sedició o rebel·lió i el jutge finalment haurà de decidir si això és així o no i tothom té dret a defensar-se. Va haver una decisió per part d'aquests col·lectius, d'aquestes associacions, d'anar finalment fins a les últimes conseqüències a una confrontació incomplint la llei, incomplint les sentències dels tribunals. Això ha portat a l'obertura d'un cas judicial que està en procés. I, efectivament, a ningú li agrada tenir que hi hagi persones a la presó, a ningú li agrada, però tothom ha de ser responsable dels seus actes.
Catalans are deeply split on independence. Since the autumn, many have taken to the streets to insist that Catalonia is part of Spain and that they have the right to be both Catalan and Spanish. Those sentiments are especially strong in the region's industrial cities. I'm on my way to Hospitalet, on the outskirts of the Catalan capital, Barcelona. This area has a long history of migration from the rest of Spain. Most people here speak Spanish before Catalan, and few back independence. I've been invited to meet the local history society to find out how the area's history influences attitudes to independence. Després de la guerra, la postguerra va ser duríssima i a llocs on no hi havia indústria, bàsicament que vivien de l'agricultura, la gent pràcticament es moria de gana. On hi havia indústria, que era a Barcelona i al País Basc, és on aquests sectors, que la indústria que reclamava mà d'obra, aquests sectors van immigrar juntament amb les famílies. Bàsicament la gent jove, perquè la gent ja gran no tenia ja recursos ni possibilitats de treballar, però la gent jove emigrada del camp eren gent que provenien d'un extracte social molt baix, amb poca formació. Catalunya va prosperar gràcies en molt bona part a aquesta mà d'obra arribada de fora, que tenien una cultura que és la cultura que han mantingut fins avui. On the day of the referendum, Jesus stayed at home. Hi ha molta gent que va anar als llocs de votació una mica a veure el panorama, a mostrar la seva solidaritat amb els conflictes que van haver amb la policia. En el meu cas, jo no vaig anar perquè jo no em sentia en absolut implicat. Manuel, whose parents came to Catalonia in the 60s, thinks the attitude of an older generation of Catalan leaders towards the incomers remains a problem for present-day independence campaigners. I, per tant, jo sóc el que, hi ha aquest apel·latiu de l'immigrant de la resta d'Espanya, en el seu moment també se li va anomenar amb aquest concepte pejoratiu de xarnego. Jo sóc un xarnego total. Jo crec que aquesta població castellanoparlant, durant els anys del pujolisme, s'ha vist exclosa i ara, quan l'independentisme els ha cridat a participar, han dit no, abans no m'has volgut, doncs ara jo tampoc hi vaig. In December, elections to the Catalan Parliament were held, and people in places like Hospitalet came out in large numbers to assert their Spanish identity at the ballot box. Pro-independence parties kept their majority, but for the first time, the largest party was pro-Spain. Nosaltres portem un projecte que no exclou ningú, un projecte que pensa en tots els catalans, vinguis d'on vinguis, parlis com parlis, et sentis com et sentis, i jo crec que aquesta és la clau. És a dir, la gent quan s'aixeca al matí, la seva preocupació no és mirar què diu el DNI o el passaport, si diu que ets espanyol o no. El procés s'ha demostrat que tot el que s'havia promès era mentida, que no es podrà dur a terme, que no hi haurà cap tipus de reconeixement internacional i, per tant, hem de deixar de banda ja el procés i hem d'avançar en aquest camí per tenir un govern, i un govern, sobretot, que treballi per tots els catalans i no com fins al moment que només ha treballat per una part. Deposed Catalan President Carles Puigdemont missed the election. After the declaration of independence, he fled for Brussels. In March, he was arrested in Germany and subsequently let out on bail. Speaking on his release, he called for a political solution to the crisis. The time for dialogue has arrived. We are demanding that dialogue from the last years, and we only received a violent and repressive response. Now, seeing the fall of that response, it's time to do politics. If the German court agrees to his extradition, Mr. Puigdemont could spend years in a Spanish jail. Independent commentator Josep Ramoneda blames a failure of leadership on both sides for the current crisis. Tampoc el president Puigdemont va tenir el coratge d'aquell dia convocar eleccions. Es va espantar, és dir, polític sí, però la dimensió d'estadista, és dir, de la persona que és capaç de tenir autoritat per frenar un moviment en el moment que toca, no ho va saber fer. I l'endemà hi va haver el xoc. Les interpretacions que ha fet el poder judicial en els últims temps són realment molt enduridores. Això en part és responsabilitat del president Rajoy, que va ser incapaç d'afrontar-ho políticament i que va transferir
les responsabilitats en els tribunals. After months of stalemate, Mr. Puigdemont nominated a new president, Quim Torra, a divisive figure who has had to apologise for comments he made about Spanish speakers in the past. The appointment of a new government means rule from Madrid will end. Mr. Torra continues to press for the release of those in prison. Què ha de passar ara? Què ha de passar ara? Doncs miri, jo el que crec que seria una bona solució és deixar tots els processos judicials absolutament aturats. No té sentit condemnar i tenir gent a la presó o fora del país per haver fet un referèndum. No té cap sentit. Seure en una taula entre partits polítics i intentar trobar una solució que després sigui referendada per la gent a les urnes directament. Estem obligats, tots els responsables polítics, estem obligats a trobar solucions als problemes que hi ha. Nosaltres estem per trobar solucions, no estem per crear problemes allà on n'hi ha, no? I els ciutadans de Catalunya, la gran majoria, ens demanen que ens posem d'acord, que ja n'hi ha prou d'aquest tipus de discussions, no? Que no porten enlloc, no? So far, politicians have been unable or unwilling to break the deadlock. Back in Girona, the weekly vigils continue. And ordinary Catalans on both sides harbour serious doubts about the future. M'agradaria que no fos necessària. M'encantaria poder arribar a una entesa. Spanish speakers in the past. The appointment of a new government means rule from Madrid will end. Mr. Torra continues to press for the release of those in prison. Què ha de passar ara? Què ha de passar ara? Doncs miri, jo el que crec que seria una bona solució és deixar tots els processos judicials absolutament aturats. No té sentit condemnar i tenir gent a la presó o fora del país per haver fet un referèndum. No té cap sentit. Seure en una taula entre partits polítics i intentar trobar una solució que després sigui referendada per la gent a les urnes directament. Estem obligats, tots els responsables polítics, estem obligats a trobar solucions als problemes que hi ha. Nosaltres estem per trobar solucions, no estem per crear problemes allà on n'hi ha, no? I els ciutadans de Catalunya, la gran majoria, ens demanen que ens posem d'acord, que ja n'hi ha prou d'aquest tipus de discussions, no? Que no porten enlloc, no?